La biblioteca de metadata, per Marta Clua. La tecnologia ens ha portat luxes com la flexibilitat de treballar des de casa i des de qualsevol punt del territori. No cal que visquem en una gran ciutat, ni que treballem en una oficina tancats. Aquest fet ens dona una sensació de falsa llibertat, ja que sovint estem permanentment connectats. Cada cop més persones decideixen marxar de les grans ciutats per establir-se en zones rurals, cercant una vida més senzilla. Aquest fenomen es va intensificar especialment després de la pandèmia de la Covid, quan moltes persones van replantejar-se el seu estil de vida i van optar per espais amb menys estrès i més contacte amb la natura. Actualment hi ha diversos moviments socials que comparteixen una voluntat de desconnexió digital, contacte amb la natura i vida austera. Alguns ho fan des del punt de vista ecològic, d'altres com a rebuig a la tecnologia o simplement com una filosofia de vida més senzilla i autònoma. Però ens atreviríem a desconnectar-nos del tot? Aïllar-nos de debò en una casa remota? Reduint al màxim les interaccions socials? Duent una vida austera i minimalista? Ens atreviríem a fer-ho? Avui us recomano una lectura que ens parla d'això i de molt més. Es tracta de Set campanars, de la Sara Baum, amb la traducció de la Marta Pera i que ha editat Les Hores. Us faig una breu ressenya de la història. En Bel i la Cinc són dos misàntrops solitaris que es troben i que plegat decideixen abandonar les seves vides a ciutat, deixant les seves feines insatisfetes i tènues connexions familiars per viure al costat dels seus dos gossos en una casa remota a la costa irlandesa. Tots dos volen compartir una existència senzilla, austera diria fins i tot, lluny del bullici de la ciutat. Aquí no hi ha cap atracció romàntica o sexual, simplement un desig compartit d'una forma de vida diferent. La novel·la segueix en Cinc i la Bel i els seus gossos durant 7 anys, capturant les seves pràctiques i rutines habituals, prestant molta atenció a qualsevol petit canvi respecte al dia anterior. Hi ha una senzillesa i una bellesa tranquil·la en els seus rituals, les passejades diàries amb i sense els gossos, les sortides setmanals a les botigues i les interaccions ocasionals amb un pagès. Al llarg dels 7 anys, la novel·la també recull les estacions canviant, començant al gener del primer any i arribant fins al desembre del 7è any. Amanits amb escrits poètics i delicats sobre el món natural, amb acurades descripcions com les divagacions sobre les aranyes que viuen dins de casa seva o la degradació dels objectes d'ús diari. Set campanars és una novel·la subtil, delicada i elegantment estructurada, que ens parla de la retirada d'una societat convencional, del rebuig del consumisme i de les xarxes socials en favor d'una vida minimalista. Però també ens descriu l'erosió natural que es produeix al llarg del temps, des de la decadència d'edificis i possessions fins a la disminució del contacte i les relacions humanes. La novel·la ens parla de la necessitat de fugir de la vida urbana per trobar pau i quietud. Explora com la desconnexió del món exterior pot ser tan alliberadora com inquietat, però també dels costos emocionals i socials d'aquesta decisió. Set campanars és un gran poema escrit en prosa, bellament escrit, m'atreviria a dir, que juga amb la disposició de les paraules a les pàgines per remarcar el ritme i també els temes recurrents. Set campanars és una reflexió sobre com vivim avui en dia i com busquem el nostre lloc al món. I us puc assegurar que és una novel·la bonica perquè sí. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.